Jo tenia una caseta, Hansel i Gretel. Ses parets de tots els colors eren grogues i liles i de xocolates marrons. Jo tenia unes cortines. Faig la cursa amb el meu pare. Si és l'única que podem concursar els dos junts. Marido, Sofía, mi hija y la hija mayor. La hacemos cada año, llevamos años haciéndola. I tot això amb un esforç inhumà. Per mirar tenia uns ulls i mirava passants ovnis. 2000, 2001 i m'acariciava els coccis per dormir. De fer la cursa familiar amb el meu pare, l'avi, els nets ja han baixat i la filla i 77 anys. Els fills que són de competició i bueno, volen que els seus pares vagin. Piruletes, Hansel i Gretel. I la nit ocultava els avions i la lluna amb paraigües al cel despenjava neons.